de la Generalitat per al 2012. És inferior al del 2007, tot i comptar amb 150.000 alumnes més. Reclamem prioritat per l'educació en la despesa pública perquè és una de les bases per construir el futur. 2. Augmentar la inversió en educació recomanada per tots els organismes internacionals fins al 6% del PIB. 3. Frenar el desenvolupament de la gestió privada en els serveis complementaris i de reforç de l'educació. 4. Garantir una ràtio mestres-alumnes adequada per una educació de qualitat i fer-la efectiva amb les plantilles necessàries. 5. Que els centres disposin d'unes infraestructures i espais dignes per fer la seva tasca i d'unes dotacions pressupostàries que permetin fer front a les seves despeses de funcionament. 6. Assegurar les places públiques suficients per atendre la població escolar a totes les etapes educatives, garantint els recursos compromesos amb els municipis. 7. Obrir el sistema educatiu a les persones que provenen de l'atur o necessiten una formació complementària. Ampliar l'oferta pública de la formació professional, els programes de qualificació professional inicial, la formació de persones adultes, el batxillerat i la universitat. 8. Assegurar una gestió democràtica i participativa en els centres públics educatius. 9. Garantir que la situació actual no suposi més desigualtat ni entre l'alumnat ni entre centres sostinguts amb fons públics. Beques i ajuts suficients perquè ningú no pugui ser exclòs per motius econòmics de l'accés a l'educació en totes les